Una nova edició del Festival Latent ha arribat a Terrassa amb una programació excepcional basada en ponències de dissenyadors i agències de referència del món del disseny gràfic i l'art digital. Un esdeveniment que ha pretès ser un aparador de joves promeses, però sobretot també una reivindicació del territori com a generador de talent. El descentralitzar una miqueta del barcelonès, donar veu a tot aquest territori que hi ha al voltant, on realment està ple de creatius, els quals molts cops acaben dient un soc de Barcelona, quan no són de Barcelona. Aquí, sobretot, molts dels que venen a xerrar ho acabaran presentant-se així, no? De Sabadell, de Sant Cugat, de Granollers. Perquè la realitat és que el territori és ric en creatius i dissenyadors. La tecnologia és un aliat imprescindible de l'art i el disseny, per això les noves solucions, com la intel·ligència artificial, es presenten com a eines i oportunitats per treballar i no pas com a amenaces. No, és a dir, al final no deixen de ser eines. Eines que et faciliten més la vida per resoldre altres coses. Permeten dedicar i afrontar altres reptes o treballar amb unes noves eines que et permeten generar uns imaginaris espectaculars. Laia Ferran, com a experta en disseny gràfic en moviment, ha estat la primera a donar a conèixer la seva feina amb mètodes i tècniques que componen els seus treballs. L'han seguit Putos Modernos, Vera Tamayo, Clima Studio, Gemma Villegas, Pràctica i Marta Cerdà.